Hola, benvinguts a classe. Avui ens toca fonologia. Ja sabeu que van quedar que faríem una classe per a distingir correctament les sordes i sonores, encara que la majoria ho feu tots correctament, pràcticament tots, per a repassar una miqueta no es vindrà malament. Què ens fa falta? Per a la classe d'avui ens farà falta tindre aquest quadre. Si no tenim aquest quadre es podem perdre una miqueta. Una vegada tenim aquest quadre, he de dir-vos que les regles són per a les oclusives, per a les fricatives i per a les africades. És a dir, vegeu el quadre, tenim el mode d'articulació i tenim en arterís, vos ho he assenyalat, i estan les oclusives, les fricatives i les africades. Això significa que les regles de sorda i sonora són per a elles. Les nasals, les laterals i les vibrants no tenen sordes, és a dir, no tenen germanes sordes. Si vos fixeu, les altres, podeu estar mirant, veureu que tenen, per cada sorda li correspon una sonora. Les oclusives són fàcils de recordar perquè és petaca, bodega, i és igual en castellà que en valencià. Petaca són les sordes i b, d, ga són les sonores, és a dir, a la P li correspon la B, a la T li correspon la D i la K li correspon la G, que és la G però la pronunciació és de gola, gat, gat, got, d'acord? És velar, significa que es pronuncia al vel del paladar. Molt bé, tenint això en compte, ara podem començar amb les regles. L'única cosa, assenyalar-vos que les fricatives tenim la F, que li correspon la seva germana, podríem dir-ho així, és la B baixa, i després tenim com 4 tipus de S. La S que vosaltres conegueu, la de sac, cel, missa, braç, la Z, però que més que la Z és el so, casa, zero, després la S estirada, que és xec, xec, caixa, la de peix, i després aquesta espècie de G, una cosa amb panxeta, joc, gerra. I les africades, pot ser, la seva germana seria la Z, l'altra seria ch, que seria com una X, cotxe, val? I l'altra seria Z. D'acord? Ara anem ja al lío. Comencem. La primera regla, i a més és molt fàcil, ens diu que les oclusives, les fricatives i les africades en posició inicial mantenen la seva sonoritat. Què significa això? Que respecten la seva naturalesa. Per exemple, si posem peix, la P, què és? Sorda. Aleshores, a un examen, si ens assenyalaren a l'inici de paraula la P, haurien de posar sorda, perquè és la seva naturalesa. Respectem i mantenim la seva sonoritat. Si, per exemple, la paraula és bossa, la B què és? Sonora. Aleshores, respectem la seva sonoritat. Sort. La S a l'inici, sorda. Respectem. A l'inici, zero. Zebra. Com és? Sonora. Sonora. No ens cal fer el cap. Ara això sí, hem de saber si són sordes o sonores. El problema seria no saber-ho, perquè dius la B, pues no sé si és sorda o sonora. Ahí ja està el problema, perquè el que hem de saber és que, si és sonora ho tinc clar. A l'inici de paraula sempre respectem com són elles. Val? Passem a l'altra regla. L'altra regla es diu al final de paraula, al final absolut de paraula, o davant d'una pausa, que significa un punt, el que ens interessa a l'examen de selectivitat, si ens posaren una paraula, sols una paraula, i ens marcarem o subratllarien la última i ens preguntaren sorda o sonora? Mireu, molt fàcil. La regla diu que les oclusives, les fricatives i les africades al final de paraula, soles quan està la paraula a soletes ahí, són sordes. Aleshores, tenim així àrab. Molt bé,
La naturalesa de la B és sonora. Sí, però està a final de paraula. Aleshores, aquesta B, com es converteix? Sorda. Molt bé, Ah, sí. Pot. Val. La T és sorda per naturalesa, però damunt per nassos, si està al final de paraula, sorda. Peix. En aquest cas, peix era sorda, es manté sorda. I mag, petaca, bodega, era sonora, però a final de paraula, sorda. D'acord? I ara ve l'altra regla, que és la que sol eixir sobretot quan hi ha dos parauletes o en una frase. Així sí que és el context fònic. És a dir, com sabem quan ens subratllen, per exemple, robot, bonic, àrab, pacient, eixa B o eixa T, com sabem si són sordes o sonores? Molt fàcil. Es diu que ens hem de fixar amb la següent, és a dir, a l'inici de l'altra paraula, o el context fònic significa com seguís a aquesta consonant. Per exemple, robot. A l'examen ens subratllarien la T de robot. Molt bé. Si estiguera robot a soletes, que la paraula fora robot i no té res, ni davant ni darrere, no té res, la T què és? Sorda. Molt bé. Ara anem a veure. Ens diu que el context fònic és si l'altra consonant que segueix és la que mana. És la que mana. Aleshores, si és sorda o sonora, convertirà a l'altra conforme siga ella. Per exemple, robot bonic. La B com és? Sonora. I té la capacitat de convertir a esa T en sonora. Perquè ens diu que si aquesta és sonora, sonoritza a l'anterior. Val? Per això es diu la regla que davant de consonant sonora, com per exemple la B, es converteixen en sonores, oclusives, les fricatives i les africades, val? Perquè les regles són per a elles. Molt bé. Davant de consonant sorda es converteix en sorda. Per exemple, tenim així àrab, pacient. Molt bé. Si ens apareix la paraula àrab, d'acord? En aquest cas, és veritat que l'àrab a soles, com al final de paraula, seria sorda, però bé, anem a pensar en la regla de la B. La B és sonora. I la P és sorda. Sempre convertiria en sorda. Es converteix com si fos una P. Seria àrab, pacient. És com que es contagia d'aquest so de la germana, de la dreta. Jo crec que aquesta regla sí que la sabíeu tots. El que no quedava clar és que quan vos tocava canviar no sabíeu massa bé si la consonant era sorda o sonora, però per això vos heu de mirar el quadre. Jo ahir sí que ja no puc fer res. Si no vos mireu el quadre, ja és tirar-ho sort i sabeu que a sort no funciona. Per què? Perquè si vos equivoqueu, vos resta. I aquesta pregunta, de ser una pregunta realment fàcil, si teniu les regles ben sabudes, es pot convertir en una catàstrofe si comença a restar-vos. Jo és que no confio massa en l'atzar. Jo sempre vaig sobre segur. Davant de vocal, molt bé, hem dit que davant de consonant, depèn de quina consonant seguisca, si és sonora o sorda, canvia l'anterior. I ara què passa quan hi ha una vocal? És a dir, si acaba una paraula en cub i comença per especial, una vocal. Doncs tenim així dos cosetes. Hem dit que les regles són per a oclusives, fricatives i africades. Bé, així es separa una miqueta. Les oclusives, quan van seguides de vocal, són sempre sordes. I les fricatives i africades, quan van seguides de vocal, són sempre sonores. Val? No és massa difícil de memoritzar. Oclusives, més vocal, sordes. Fricatives i africades, més vocal, sonores. Anem a veure algun exemple. Club d'amics.
Molt bé. Ai, calla. Bueno, així és que vos he posat també consonants, per a que ho veieu. Club, la D sonora, sonoritza. Pes, mosca, la S sorda, però la M és sonora. Hem de saber que les laterals, les vibrants i les nasals, són sempre sonores. Aleshores, aquestes ho tenim que tindre clar, són sempre sonores, no tenen germanes sordes, de manera que quan actuen, sempre actuen com a sonores. I club animat, això era. Club animat, hem dit que les oclusives, quan porten una vocal, són sordes. Ja havíem dit que les fricatives, la S és una fricativa. Ai, però és que així, val, així. Perdoneu. Així, pes atòmic, la S, que és una fricativa, per tant, a soles seria una sorda, quan va seguida de vocal, la regla ens diu que és una sonora. I així, peix, es manté, és una sorda, més una K, segueix, sorda. D'acord? Jo crec que fins ací ho tenim clarinete. L'única cosa que vos vull rematar una miqueta és que les S sordes tenen unes excepcions ahí xicotetes. Aquestes sí que m'agradaria que recalcareu, perquè això ho van passar de llarg, perquè no van a matar en aquest sentit, de manera que en aquestes regles tenim suficient, però vaig a recordar-vos. La S sorda. Quina és la S sorda? Sobretot la que sona S, i la S sonora és la Z. La S sorda, entre vocals, quan tinguem una paraula entre vocals, per exemple, carabassa, aquesta S, que vosaltres direu, ai, va entre vocals, serà sonora? No, però són dues S's. Dues S's és que és el doble de valor. Esa és sorda. Val? I així vos he posat és en posició inicial, final i davant de consonant. Us he posat la regla, encara que també coincideix en l'altra, però per a que quedara clar sobre les S's, sempre és sorda. I així és on m'interessa, sí, al final, perquè és com una xicoteta regla que vull que sapigueu, perquè vos podria portar un poc al dubte. Diu, és en paraules que comencen per S, per exemple, la paraula sala, la S a l'inici seria sorda. Però si li posarem un prefix i a l'examen vos posen antesala, vosaltres podríeu dubtar de dir, ai, però va entre vocals. Serà una S sonora? No. Ens està dient que la regla, que una paraula que porta un prefix davant de S es manté sorda. I així també, per exemple, bisexual, sexual, si li posem el prefix, clar, està entre vocals, podria ser perfectament sonora. La regla ens diu que no, que quan porta un prefix es manté sorda. Val? És una de les coses que volia que sabéreu, que us ho apunteu. I ja de la S sonora, la S entre vocals és sonora, entre vocals, estem parlant d'una S, no de dues. Les dues serien sorda i una S seria sonora. I un altre d'aquestos de prefixos seria en el prefix trans i derivats de fons i dins és sonora, per exemple, enfonsar, endinsar, val? Aquesta I seria sonora. Aleshores tenim dos regles per a la S, una de prefix per a les sordes i una de sonores, però que si sabeu això i vos eixirà l'examen ja sabeu fons, dins i trans, sonora. Això és un poc trampa, si vos la posen és trampa, però vosaltres aneu per davant que ja le sabeu. Anem a corregir, anem a veure com ho heu fet. Comencem per els exàmens. Molt bé, tenim així els exàmens i la S és la que està subratllada i com hem dit ja la S, les fricatives, les africades, quan comencen per vocal són sonores. Posa sonora, espero que ho hàgiu posat, perquè aleshores estaria correcte, si no estaria malament. Sonora. Ara anem, aquest enfarfec de coses, és com un muntó de coses, un lío de coses. La T, què és? Oclusiva o fricativa? O africada? Oclusiva.
Molt bé. I hem dit que les oclusives més una vocal seria sorda. Perfecte. En farfec, la C, que seria una K, més una D, que hem dit que la D perquè és sonora, com és sonora, què fa? Sonoritza aquesta, sonora. Amb un, ara aniré una miqueta més lleugereta. Amb, què és? Una oclusiva més una vocal sorda. Bolígraf. Tenim així les dues germanes. Tenim la F, que és la sorda, i la B baixa, que és la sonora. En aquest cas, la B baixa, que està a la dreta, sonoritza l'altra. Aleshores eren, una altra vegada, fricativa, més vocal, sonora. Forts. Final de paraula. Les fricatives, les oclusives, les africades, sordes. Un mateix, més vocal, sonora. Esquit, més consonant, sonora, sonora. I funk, a final de paraula, oclusives, sordes. Molt bé, passem a l'altre. I ja estem acabant. Una ratlla ben fina. La N és sonora, hem dit que les nasals, les laterals i les vibrants són sonores per la seva naturalesa, i la F és sorda, aleshores la converteix en sorda. Gens d'aigua, una altra vegada la D, que eixirà moltes vegades, sonoritza a l'anterior, a la S. Generós, amb, generós, aleshores seria una sonora, amb més vocal, la B més vocal sorda, vaig veure la Ix, que això podeu veure així també, aquesta pronunciació. Aleshores, si teniu dubtes que vegeu vaig, aleshores anem així i busquem el quadre i si veiem que és sorda o sonora, ho localitzem. Més la B baixa, que és sonora, sonoritza. Sent homes, la H, cuidao, que a voltes la H no compta, la pobra és invisible. Aleshores seria una vocal. Sent homes, sent sorda, us ho dic jo perquè si no ho vegeu, sent la T sorda, homes, la S més la vocal sonora i armats, sorda. 5 setmanes, sorda. Passem baix, begut en, begut, la T sorda, un porró. Un porró no, un porró. Un porró. Un porró és... la N més la P, sorda. I esquerdat, sorda. Mateix. Sonora. Càstig. Sorda. Jo crec que dubtes, pocs. Si teniu dubtes ja ho sabeu. M'escriviu i jo, tan prompte com puga, vos respondré. Intentaré facilitar les coses. D'acord? Si necessiteu veure el vídeo per altra volta corregir i això, jo confio que tingueu un 95% correcte. Sí? Ens vegem en el proper vídeo. Moltes besadetes. Cuideu-vos molt. Adeu!